companys. companys. Compa! A la mare és important tenir-la contenta. El dia de la mare, regaleu-li alguna cosa una mica que es vegi que s'ha treballat. Llavors, Us ensenyarem com tocar la cançó d'en Mama, perquè és un regal perfecte per la vostra mare. Hi ha dues opcions. Una és cantar-la en la lletra nostra, l'altra és inventar-vos vosaltres una lletra per la mare adaptada. Com es toca, Mama? vale, comença el tutorial del Civi. Tu Ja. que portes el ritme del grup. Farem bombo i caixa. Important és la caixa, vale? I són les mans. Em truca la mama. Llavors comença la cançó, vale? Que diu: Mama, fa molta calor. I molt d'ulls! Us fa molt malament si passo un moment i agafo el ventilador. És un do sostingut major. És un fa menor. Sol sostingut major. I acaba amb un mi bemol. Vale? El ritme, el ritmillo, ojo, Ritme. perquè jo soc a la guitarra rítmica i el solista, el ritmillo és tot el rato al terra, vale? I una mica, xing, vale? I podeu fer, El feeling del swing. i podeu fer el guinyo aquest de... Vale? Us fa molt malament si passo un moment i agafo el ventilador. I ara seguim. Quedes aquí. Mama. Pizzas. Ja. Bé. Que tenia menjant i no sé puc passar. I de part pot jurar si em risa. Un moment, estem arribant a la tercera. Fem tres cops. 3 cops, Mama. Vale? Llavors, l'últim cop comença el preestribillo, que Treus d'aquí! Pau, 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 pau. Yeah! Estribillo. I carreguem, vale? Mai, mai, mama, mai, mai, mama. Menor. Sol sostingut. Mi bemol. I ara, ojo! I l'últim és diferent. Sí! Bemol, si bemol. Veus l'estribillo? Veus. Veus? La primera veu. Mai, mai, mama, mai, mai, mama. Hem sortit a ballar, enfilats a la barra d'un bar. Veu alta. Mai, mai, mama, mai, mai, mama. És la segona, Hem anat al revés fins a no aguantar-nos Mai, mai, mama, mai, mai, mama. Ha arribat la mama. Hem sortit a ballar, enfilats a la barra d'un bar. Final d'estribillo, final d'estribillo. Fins a no aguantar-nos més. Si fan això, la teva mare estarà encantada. Llavors, es torna a repetir, vale? Dos versos, Dos versos. el preestribillo i l'estribillo. Total, que arribem aquí un altre cop, el segon estribillo ja. No aguantar-nos més. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Llavors, és tònica, quinta, l'octava, o sigui, toques aquesta mateixa nota més aguda i tot el rato fas el mateix. Vale, aquí les veus tot a l'unisono, perquè és crit igual. I les vostres mares hauran de cantar això.
Sí. Podeu acompanyar-la amb una guitarra, la podeu acompanyar amb un piano, que llavors vindria a ser el mateix però amb els acords de piano. Problema que pot haver-hi, heu de tenir o guitarra o piano a casa. Llavors, al pròxim capítol us explicarem com tocar-la amb la flauta. Sabem que hagueu après a tocar amb mama i també podeu versionar la cançó, si no la voleu fer amb aquests acords i voleu canviar-la, doncs també. Pues res, esperem que us hagi agradat aquest tutorial, que hagueu après a tocar mama i si no, pues hagueu passat un bon rato. I si li regaleu això a vostra mare, pues també estarà benvingut, ¿no? També Si os ha gustado este vídeo, pulse el pulgar para arriba. Sobre todo comenta, por favor. Per si de cas, això és un punyàs, teniu els acords aquí baix. Això sí que és molt important, però molt important, és que si no voleu regalar-li això a la vostra mare, el que podeu fer és que el diumenge 1 de maig, dia de la mare, doncs obrirem la cançó a descàrrega gratuïta, us la podeu descarregar i la copieu doncs, a un CD, a un USB, on vulgueu, i correu. l'envieu pel correu fins i tot. Bueno, merci i que vagi molt bé! Vinga, xau.